Bueno, ¿y qué tal por Altea? Mírate, se te ve un poco perdido. Escúchame, ese tren no va a destino, amigo. Si lloras, yo te abrigo. Si te vas, te sigo. Somehow we replace the things we love. Somehow I will sing this song all alone. La realidad se apoderó de mí. Me di vueltas y no entendí. Ya no sé qué sentir por ti. No sé si sentir por ti. ¿Dónde estabas ayer? Oye, ¿qué tal por Altea? This song all alone. Benvinguts a este nou programa de l'entrevista i en aquesta ocasió estem a l'escenari del Palau d'Altea, un lloc magnífic i el lloc més apropiat per a rebre el nostre convidat d'avui, a Joan Maria Gual i Dalmau. Benvingut. Moltes gràcies, ben trobats. Moltes gràcies per acceptar, perquè sabem que té el temps molt agendat i que ha fet un hueco per estar amb nosaltres. Bueno, Moltíssimes gràcies. Estos dies no és massa esforç perquè estic de vacances aquí. No? Bueno, vacances, però la setmana passada, senyor Gual, Joan Maria, el vam trobar a la 21a edició de Poesia al carrer a la Nucia i vostè va estar allí parlant i fent un poemari recitant la poesia magníficament, clar. No es podia ser d'una altra manera, o sigui que troba temps per a tot. Bueno, és que jo em deixo enredar en qualsevol cosa. M'apunto a tot. Per exemple, Jo m'apunto a tot. Tot el que sigui col·laborar en accions de tipus cultural i en una terra que m'estime com esta, pues, més que més. què li sembla a vostè este esdeveniment com és la poesia al carrer? Esta iniciativa. Creu que és necessària, que està bé, que... A veure, Veu. que la cultura estigui al carrer no és que sigui necessari, és imprescindible. És imprescindible. És imprescindible. I afortunadament hi ha llocs en la sensibilitat o grups humans que treballen en espais determinats que tenen la sensibilitat de fer-ho i això és fantàstic. Però jo crec que la cultura no al carrer, no al carrer, en la mar, en la platja, en la muntanya i en totes parts. La cultura és el que si alguna volta mos salvarem, mos salvarà la cultura. I persones com Ximo Romà, no? Que són... Bueno, són activistes en el seu espai geogràfic, cultural, i fan una feina encomiable. Jo els admiro molt. I no és fàcil, no és fàcil. No és fàcil. No hi ha mitjans, tampoc hi ha la sensibilitat i el recolzament suficient per part de les institucions, i és quasi una lluita constant, no? Però una lluita que val la pena. Serà que protestem poc davant de l'administració pública? Perquè, bueno, l'administració pública... Però vostè no creu que les persones, la societat, protesta poc davant de l'administració pública? Protesta gens. Bueno, Protesta gens. El que passa és que jo soc dels que, més que protestar, que també, la protesta ha d'anar acompanyada de propostes. Protestar per protestar és molt fàcil, però hi ha d'haver propostes. Propostes per solucionar el que tu estàs detectant com una mancança i el que et fa protestar. Entonces, el protestar per protestar és com els xiquets xicotets que es posen a plorar i al cap d'un rato no saben per què ploren ja. clar. No, vull dir, hi ha d'haver una proposta, hi ha d'haver un pla, hi ha d'haver una manera de fer allò que tu dius que no existeix i després fes propostes
treballa perquè això pugui ser, i l'administració, entonces, que apoye. Jo penso que la cultura ha d'eixir de la societat, no de l'administració. Efectivament. Si no, la cultura que eix de l'administració és la cultura oficial, i per mi... La correcta, la necessària. I no en tinc prou. Jo crec que la cultura de veritat ha d'eixir de la base del poble, de la societat, i entonces l'administració el que té que fer és apoyar aquestes iniciatives perquè puguen ser una realitat. Nosaltres estem en Altea, en aquest moment, en el Palau d'Altea, un edifici i una institució magnífica que ha portat aquí grans actuacions i grans artistes, però vostè també està molt lligat a Altea, perquè fa un no res estàvem parlant i està vostè venint a Altea des que tenia... 7 anys. 7 anys? O sigui que coneix molt bé. Fa res, fa 10 minuts. Fa res. Sí, me'l conec bé. Aquí on estem jo recordo que hi havia un camp d'oliveres, vol dir que sí. Sí. Fa molt temps. Ha gaudit molt vostè dels estius allà en la platja. Sí, home, jo estic segur que Cesare Pavese no era la Toscana. Es va inspirar aquí. En Altea. Sí. Vostè, Joan Maria, és net d'Adrià Gual i Queralt. Tota una institució. La persona que va crear l'Escola Catalana d'Art Dramàtic, que després esdevindria en l'Institut del Teatre, i a més ara es compleixen 150 anys, no? Sí, l'any passat es van complir 150 anys del seu naixement. I com a bon país que som en Catalunya, ni punyetero cas. O sigui, no va haver res. No fora cas que ens equivocàrem i farem un acte de justícia, no? Jo penso que som un poble desmemoriat i que recordem només allò que interessa en un moment determinat. És una llàstima perquè jo crec que la memòria constitueix els fonaments dels pobles, no? El no mirar enrere perquè fa antigu, estar mirant enrere, em diuen sempre pa acabant i a pressa. No, mire, no. Vostè sap d'on ve? Si no sap d'on ve, no sap on collons va, perdona. No sap. No sap la que porta en la camioneta. No sap on va. I som així, no? Creu que solament és memòria o també una mica... Vull dir, el ser humà té enveja. El ser humà és una cosa universal. Hi ha llocs on es dissimula una miqueta més, no? Sí, perquè també hi ha una preparació més gran, és a dir, hi ha un respecte per l'ahir, hi ha un respecte per la història que han construït els que anaven darrere nostre. Com vols construir tu si no saps què tens darrere? Què vols fer? Vas a la buidor, si no tens consciència de per què està passant el que està passant perquè hi ha un antes, perquè hi ha una història darrere. I si ho mirem bé, l'altre dia vaig llegir un poema que al tant els valencians que Jaume I torna a entrar, Claro. I si no mirem la història, repetirem i ens tornarem a equivocar i tornar a començar. I tot és falta de respecte històric. No, és que tampoc passa res per mirar d'on venim, no? És que no entenc que no es pugui fer d'una altra manera. Però no. A lo millor hi ha països que respecten molt aquestes coses, els francesos, els anglesos, no? El Sir, la Lady, el Caballero... Nosaltres som una mica... Era inevitable... Encara que hi ha formes que també m'avorreixen molt, els francesos i els inglesos, i que sí... Sí, no són mediterranis, no són massa mediterranis. Joan Maria, vostè va estudiar dret, però va ser res, no? Momentàniament era inevitable que vostè sigués director teatral i gestor cultural? No sé si era inevitable, però va ser i estic molt content i jo repetiria, no tinc problema. I repetiria el temps que vaig fer d'abogat també, no penses. Jo vaig fer d'abogat per una circumstància, mon pare era abogat i jo estudiava dret, vaig acabar i vaig tenir faena per poder fer d'abogat.
I entonces el temps que vaig estar fent d'abogat el vaig repartir entre poder menjar de fer d'abogat i fer una acció social i humana important a través de la meva feina, d'ajudar a gent que estaven lluitant contra un sistema jurídic i legislatiu en ple franquisme molt difícil. I ahir jo vaig dir, pues aquí voy i me la jugue i intento ajudar a partir de la meva formació. Després vaig veure que era molt difícil poder ajudar en uns marcs jurídics absolutament inamovibles, molt difícils de canviar. Mentre estava l'abuelo ahí no es podia canviar res. I vaig pensar, estàs perdent el temps, estàs ajudant la gent, però no avancem, no estàs perdent el temps. I l'altra passió meua, que era el teatre, vaig pensar, aquí almenys, si perds el temps, el perds dient el que penses. Fent d'abogat, a mi m'havien posat no sé quantes multes en els jutjats perquè no complia con les normes establecides i claro, era un poquet pesat. Veure que no avançava i que la munt tenies que pagar, no? I en el teatre era difícil perquè tampoc hi havia llibertat d'expressió, però almenys tenies més refugis per poder, i podries fer més itineraris a recórrer, no tan rígids, i com que els que jutjaven el fet teatral eren d'escassa intel·ligència, diríem, no? Per no dir encefalograma pla, pues els podies enganyar. I ahir anàvem fent. Això ha sigut la història d'aquest país, no? Com passar la censura... Passant per damunt. Passant per damunt. A vostè se li reconeix que va ser el primer que va posar l'obra de Manuel de Pedrolo en un escenari? No, és que a mi m'importa poc el que se'm reconega de veritat. És igual, hi ha unes realitats que estan ahí, i se'm reconeixen bé, no. El que sí puc dir, i en orgull, és que Manuel de Pedrolo un dia em va dir, Joan Maria, fill meu, eres el director de teatre que més obres de Pedrolo ha dirigit. Me ho va dir ell i ja està, pues ja ho tinc. Però està bé, no? Està bé. Sí, per què vull que m'ho reconega ningú més? Si m'ho reconeixia, el propi autor m'ho reconeixia. Bueno, en un moment també vostè té els comedians, és part important de que els comedians surtin a escena, no? Ells... Bueno, jo els vaig programar en un cicle de teatre independent jo crec que era la primera o la segona volta que actuaven en Barcelona i formaven part de tot aquell grup fantàstic de gent que deia del teatre independent de Catalunya en aquell moment, i eren un grup que començava en aquell moment i que tenien la seva importància, jugaven en una estètica i una manera de fer festiva, fantàstica, i vaig treballar en ells i som amics encara, vull dir que els que queden de comedians som amics, sí. Parlant de teatre independent, el Turista Digital també va tindre l'honor de, com ara vostè deia, entrevistar a César Oliva. Bé, també, que és un altre... César Oliva és, a més de tot, el president del tribunal de la meva tesi doctoral. Ah, sí? Bueno, jo l'he vist que vostè ha participat en algun llibre que ha coordinat ell, com el teatre espanyol en el siglo XX, no? I vostè ha participat en això. Bueno, i que ell té molta també... I parlava de vostè, i parlava d'aquest moment, de 1970 en Sant Sebastià. Què va passar en Sant Sebastià? Bueno, estava en l'escola dramàtica Adrià Gual, que portava el nom del meu abuelo. No és que el meu abuelo era el fundador. Els fundadors van ser Ricard Salvat i Maria Capmany, que van fer una escola d'art dramàtic posant-li el nom del meu abuelo, com a coneixement de la seva feina. I allí vaig estudiar jo. I era una escola que en aquell moment era una escola europea, que havia volat els Pirineus, i era fantàstic, I era no sé com es diu en català, un hervidero. Sí, vull dir, allí d'idees... D'inquietuds, d'idees, es barrejava tot, les arts escèniques, en la pintura, la música,
tots els artistes, era com un vivero de sensacions, d'emocions i fantàstiques. I ahir vaig estudiar jo durant 3 anys i ahir vaig conèixer el Ricard Salvat i Maria Camalla em coneixien a mi des que jo anava amb pantalons curts. Clar. I jo recordo Ricard Salvat en casa dels meus pares, quan jo vivia en casa dels meus pares encara, que hi havia l'arxiu del meu abuelo. Teníem allà l'arxiu. I venia un senyor vestit de soldat de quan en quan, i es tancava en el despatx del mon pare i començava a mirar papers. I pensava jo, i este soldat, aquí què fa? I és que Ricard Salvat estava fent la mili. I venia a consultar coses pels seus treballs i tal, i em recordo... I ja després de més gran, va ser una amistat molt gran i ell em deia que era com el meu germà gran, que desafortunadament va faltar molt jove, que també era actor, en 42 anys va morir, i també havia estudiat a l'escola de dramàtica de Viagual, i Ricard Salvat una miqueta em va afillar com a germà. Fenomenal. Això és un luxe. Un luxe per a ell i un luxe per a vostè. Però eren anys molt complicats, no?, en tot el país. Dic respecte al teatre independent, i el teatre independent va fer un gran paper. Crec que sí, va ser que el moviment del teatre independent li va donar la volta al teatre, concretament en Catalunya, però també en el rest de l'Estat. Li va donar la volta absolutament com un calcetín, li va donar la volta. I per què dic això? Perquè no només va ser una qüestió de què programàvem, quines obres es feien, sinó com es feien, sistemes de producció, les cooperatives, la manera d'entendre el fet teatral, no només si fèiem un Valle Inclán o fèiem un Alfonso Sastre, que estaven prohibits. No era això només, era com fèiem això. Professionalitzar. Professionalitat i en quina ideologia es professionalitzava. Des de la col·lectivització, des de les cooperatives, des de pràcticament la supressió dels empresaris a l'uso d'aquell moment, que després s'han anat reciclant, i molta gent del teatre independent s'han convertit en empresaris d'ara, ja fa temps, en empresaris del sistema teatral actual, però ja sota uns criteris molt més progressistes i molt més, molt més moderns. Vull dir, ja recordo els empresaris, aquells gordos en el puro i l'anell eixe... Passant revista a les xiques del coro. Sí, podien passar revista, tocar el cul. També tocar el cul. Sí. El teatre universitari a Múrcia va ser molt important, va ser la gran cosa per a Múrcia, per a desenvolupar-se com a... Va tindre tanta importància també a Barcelona, el teatre universitari? Jo vaig estar en el teatre universitari de la Facultat de Dret, en el TEU, el Teatre Espanyol Universitari, i allí es va formar gent, pues el dic, com Mario Gas, de qui soc molt amic actualment, i des d'entonces, teníem 18 anys o 19 anys. En el grup hi havia pues, Mario Gas, Emma Beltrán, que després va ser Emma Cohen, Carlos Velat, Carlos Canut, Carlos Trias, apareixen tots els Carlos, quantitat, Cristina Fernández Cubas, quantitat de gent que després han fet carreres artístiques en diferents àmbits absolutament estupendes, i ahir es va generar un grup un moviment que va ser molt important. Vam fer una campanya que recordaré sempre amb molt carinyo, sempre enganyant, sempre vam tenir que enganyar. Per esquivar la censura. Sí, hi havia una cosa que es deia SEU, que era el Servicio Español Universitario, i als estius feien unes campanyes d'alfabetització per als pobres més recòlditos d'Espanya. M'imagino que per justificar alguna cosa, no sé què, però bueno, nosaltres ho vam aprofitar. Ens vam presentar a un concurs que havia per veure qui feia la campanya i ens va tocar la policia de Jaén i vam fer els títols de Cachiporra de García Lorca i 3 entremeses de Cervantes
els vam ensayar, els vam posar en marxa, ens van posar un camió en una tarima que es muntava i desmuntava, un minibús on anàvem tots dins i pa Jaén. Ai, que... I allà vam estar fent una ruta durant un mes per pobles que molts d'ells no hi havia ni llum elèctrica i teníem que fer la representació de dia. Vull dir, i muntàvem nosaltres l'escenari, fèiem la funció i després ens quedàvem a dormir en les cases particulars de la gent que hi havia. Va ser una experiència fantàstica, fantàstica. I això et dic, jo tenia 19 anys i va ser en aquest grup que aquí estaven Emma Cohen, la famosa Emma Cohen, fantàstica, anava massa coneguda. Anava en la furgoneta com nosaltres, pringant, muntant, descarregant el camió, el Mario Gas, tots. Cristina, tots. Va ser una experiència fantàstica. No només teatral, sinó humana. Claro. Humana. Recordo anar a sopar a casa on jo dormia, posar el sopar, i hi havia patates bullides i un ou fregit, uno, en la taula. I aleshores me'l van posar davant meu i ells van començar a menjar les creïlles. Jo vaig dir, no, perdona, este ou què és? No és per vostè. Dic, no, agarrem pa aquí, suquem tots o no menja ningú. Oh. Sí. I recordo despertar-me un matí sentint un cavall. Obre els ulls i veig passar un cavall per l'habitació, vaig pensar. L'habitació? Sí, vaig pensar que has fumat tu aquesta nit, no? Vaig passar un cavall. I és que l'habitació estava al costat del corral i l'home se n'anava a treballar al camp i s'enduia el macho. Senyor Gual, Joan Maria, anem a fer una pausa i tornem de seguida. Tornem de seguida en el senyor Gual. Bueno, ¿y qué tal por Altea? Mírate, se te ve un poco perdido. Escúchame, ese tren no va a destino, amigo. Si lloras, yo te abrigo. Si te vas, te sigo. Somehow we replace the things we love. Somehow I will sing this song all alone. La realidad se apoderó de mí. Le di vueltas y no entendí. Ya no sé qué sentir por ti. No sé si sentir por ti. ¿Dónde estabas ayer? Oye, ¿qué tal por Altea? This song all alone. Benvinguts de nou, estem aquí una altra vegada amb Joan Maria Gual i Dalmau, director teatral i gestor cultural, net d'Adrià Gual i Queralt, tota una institució del teatre i de la cultura a Catalunya, i estem aquí altra vegada i volíem preguntar-li, senyor Gual, a vostè quina sensació li dona? Podria tindre vostè una explicació com és possible que hi ha hagut tantes companyies de teatre musical a Catalunya i és un fenomen que no és... recentment sí, però quan van començar a Catalunya no havien en el reste del país. Per què? No sé, m'imagino perquè ja estàvem un poquet cansats de patir amb el teatre. Als principis del teatre independent jo me recordo ma mare, pobreta meva, que venia a veure els espectacles que feia jo i em deia, ai, fill meu, però per què em fas patir tant? En tots els espectacles que fas, tots eren torturats i feien patir molt. Complet. Sí, perquè eixíem d'un moment que necessitàvem, jo què sé, expressar-nos a través d'esta sensació, no?, de desassosiego que hi havia en aquell moment. Però lo del teatre musical, que jo crec que és una eixida,
per una part de necessitat estètica i d'expressió, d'alliberament, no vull dir que no hi hagi un teatre musical que siga de continguts contundents, perquè un Sweeney Todd, per exemple, no direm que és un teatre d'evasió, precisament, però que el teatre musical així més lleuger, que són fantàstics també, que pareix estupendo que existeix, va venir donat per necessitat. I jo crec que per necessitat d'eixides, primer, d'expressar-se a través d'una fórmula més amena, més propera al públic, no? Que el públic també esperava ja un poquet d'aire, no? I va estar bé, i va ser un encert, i al ser un encert i començar a tenir èxits els musicals, pues, si veus el vecino que li va bé, dius, Jo també. Jo per què no puc provar-ho, no? Bueno, però la formació ha sigut molt important perquè els artistes catalans que formaven part d'aquestes... També van néixer escoles de teatre musical, de dansa, de cant, moltes escoles en Catalunya que feien, que preparaven. Jo crec que és que, a més, aquí ens hem equivocat en la preparació del professional, del professional de l'escena, del que s'enfila a l'escenari. I ens hem equivocat pensant que només ha d'eixir a declamar Shakespeare, que està molt bé, però és que un actor o una actriu ha de ballar, ha de cantar, ha de saber fer equilibris, ha de saber tot el que sigui una expressió, com deia Peter Brook, d'algú que es mereix en un espai i algú altre que el mira. Ahí comença l'espectacle. Pues este senyor que es mereix en un espai ha de saber manejar-se de totes les maneres. I ha de saber cantar, i ha de saber ballar, i ha de saber fer volteretes, i ha de saber declamar, i ha de saber plorar i riure. És a dir, l'actor o l'actriu completa ha de ser un ser absolutament format en tots els àmbits de l'expressió física i per poder-se comunicar. Això ha canviat en el temps, perquè abans, vull dir, no era el que vostè ha dit, solament declamar i ja està, no? No, està bé, tot s'evoluciona i la necessitat de tenir actors i actrius preparats per afrontar qualsevol proposta escènica que comporta una preparació més allà del saber declamar i el saber manejar en un escenari, pues ha fet que la gent també s'hagi tingut que preparar més. L'escola de doblatge catalana està Bruce Willis ni encara... Sí, és tot el George Clooney. Sí. El que passa que el doblatge també és un tema que és complex. Per què? Passa. No, que tinc molts companys que viuen del doblatge, que em pareix estupendo, a més, i que està bé, i que cal fer-ho i tal, però que... Toquen poc escenari. Sí. S'han vist, entre cometes, obligats a la subsistència. Normal, ja complir la nevera. Claro, i és molt lògic i no me faltaria que posaré jo dubtes sobre això. No, però que toca escenari. Però que a voltes els actors de doblatge estic segur que cada volta que poden treure cap a un escenari són molt feliços. Clar que sí. Hi ha tantes oportunitats ara com abans, n'hi ha més, vull dir, el teatre és una activitat que disfruta també la gent jove o està desafectada? Com ho veu vostè? Des de quin punt de vista? Des de l'actor actriu o des de l'espectador? Des de l'espectador. En l'actor actriu hi ha una nova generació. Acabem de conèixer a una actriu que ha estat a Barcelona. Viu en Sara i ha estat a Barcelona rodant 3 mesos. Hi ha gent jove molt preparada, però com a espectador? A veure, com a espectador jo crec que hi ha una frase que odio terriblement, que és quan algú, un director o un equip de teatre posa en escena un espectacle i no agrada, no funciona. I la resposta és, no han entès res. Bueno. Mira, aquesta resposta així escolta, I al final diu, tu t'has preguntat si t'has explicat, tu? Perquè t'entenguen t'has d'explicar. I hi ha un llenguatge universal
però que l'has de saber utilitzar. I en moltes ocasions hem pecat d'això, no? De yo soy estupendo y divino y el que no me entiende es tonto. Y dius, mira, pues yo crec que fíjate tú, una autopista, qui és que estan en contradirecció, si eres tu o són els altres, no? I ahí és el que em fa pensar que moltes voltes el públic no ha entrat en segons quin tipus de propostes i l'obligació del professional és plantejar-se per què i veure com fem que, si és que la teva intenció és comunicar-te en el públic, perquè tu pots ser artista i dir jo faig això, el que vulgui que ho accepti i el que no, a mi m'és igual, respectable, absolutament respectable. Però després no ens queixem de dir és que no ha vingut ningú, és que no ens venen a veure. No? Les opcions són totes vàlides, però hi ha unes conseqüències que les has d'assumir, no? I jo crec que hi ha molta gent que ha fet propostes, i ha fet propostes que han estat molt bé, però ens hem anat en el temps, ens hem anat oblidant un poquet d'explicar coses que interessen i d'una manera que interessa. No sé si m'explique. Sí, sí. I entonces la gent jove té tota una sèrie d'estímuls al seu entorn actualment que fan que el seu nivell d'exigència passe per uns elements estètics i de proposta diferents dels que devien estar. Ara enxufen, perdó, la merda esta. I la seva vida està concentrada. Està ahí. Bueno, això és una realitat que hem d'admetre. Els que tinguem consciència i capacitat i puguem influir perquè això vagi modificant-se i no es converteixi en una malaltia crònica, doncs ho intentarem. Però el que sí que hem de tenir clar és que hi ha unes fórmules de comunicació diverses, diferents, i que si no connecten aquestes fórmules de comunicació, la gent jove no connectarà. La gent jove tenen pressa, no sé per què tenen pressa, però tenen pressa. Tot ha de ser un pim-pam-pum, no? I envies un WhatsApp, si no has contestat als 2 segons, aquell WhatsApp ja no val. Ja no... però no has contestat al WhatsApp, ja està. I dius, quin vèrtic, no? Quina velocitat t'estàs agafant en la teva vida, que passes per damunt de les coses en una superficialitat tan enorme que no saps ni per on has passat. No qualla. No hi ha contingut, no hi ha xitxa, que dic jo, i es passa pel damunt. Tot és un vernís, i si el vernís brilla estupendo, i si no brilla, pues altra cosa mariposa. Això és una realitat social que a mi em dol en l'ànima, però és així, i si no som capaços d'admetre que aquesta realitat existeix, no la podrem modificar mai. I d'incorporar, no? Incorporar-les. Incorporar part de que també hi ha coses bones, evidentment, en les noves fórmules de comunicació i en els nous mitjans, i hem de saber aprofitar-los, però sobretot intentant donar continguts, no deixant que es passe pel damunt en aquesta velocitat, que el que fa és veure el paisatge borrós de tan ràpids que anem, no tens temps de fijar-te en el paisatge, no? Vas en un tren que mires i no saps si són arbres o són muntanyes o què és el que estàs veient. I tot és efímer. Tot. És un pim-pam-pum, i si no hi ha nada, i hi ha altra cosa mariposa, que diuen, no? I, clar, això no permet fer el que crec que la cultura ens ha de permetre, que és tenir capacitat de reflexió, tenir capacitat de comprendre les coses, capacitat de comunicar-nos i aconseguir que al final la cultura, qualsevol expressió cultural, sigui un vehicle de transformació. De transformació cap a on? Ja ho anirem decidint, però un vehicle de transformació. I aquest vehicle de transformació només el pot donar el contingut, només el pot donar la cultura, que ens dona capacitat crítica, que ens dona capacitat d'opinió, i per tant ens dona armes, ens dona possibilitats d'intervenir i de modificar i d'aconseguir que la cultura sigui transformadora. Si no, ens quedem on estàvem. A lo millor la societat
els adults de la societat no hem sapigut incorporar al jove a... Segur. A lo millor, No, segur. per... El que no podem és culpar als joves. Els joves tenen davant seu un horitzó tan poc estimulant, que és per no eixir de casa. O sigui, claro, en este horitzó jo ho entenc. I això és culpa de la meva generació. Sí, No sé si culpa, però som responsables. Responsables, sí. La culpa era verde, se la comia un burro. No? Sí, no parla de culpabilitat, s'ha utilitzat el terme malament. És la responsabilitat, és cert. La responsabilitat de que la gent jove estigui interessada en modificar les coses que no els interessa en comptes de conformar-se i això no m'interessa, doncs passa. Collons, si no t'interessa, fes una proposta que et pugui interessar i així no podrem anar canviant, podrem anar modificant, Esta capacitat d'interessar-se per transformar allò que no trobes bé, allò de dir, no, això a mi no m'agrada. Vale, bueno, bé, d'acord. I què proposes? Això és com els polítics, ¿no? Yo no estoy de acuerdo con esta propuesta. ¿Me hace usted otra propuesta, por favor? Ah, no, yo estoy en contra de esto. Pues, por favor, fas una proposta que sigui estimulant i que valga la pena perquè la gent que hem d'acceptar-la o no tinguem els elements per saber de què estàs parlant, no només de què estàs negant, no? És com una negació contínua, no? Ho ha dit este, com que este és de l'altre costat, i és que no. No, pues si és que no, dona tu la teua visió i dona una opció. Això és com els programes polítics, no?, dels partits. Quan n'hi ha. Quan hi ha els programes que són negacionistes, que dic jo, no?, que el que fan és dir això no ho han fet bé, això no ho han fet bé, això no ho han fet bé. Probablement tenen raó. I vostè què proposa per arreglar tot això que no han fet bé? Els altres? Però això és un poquet el que la gent jove hauria de poder trobar en algun puesto. I no els hi estem donant. Sí, no. Necessiten. En tot l'aprendiz, el mentor, tal, estimular, no? Si ho portem al teatre, jo li pregunto, totes aquestes plataformes com Netflix, HBO, Disney, Movistar, totes les que han... i que ens han salvat la vida, no podem dir la paraula perquè YouTube molt censura. Ens censura si diem la paraula. Però durant 2 anys han sigut vitals per a la gent que teníem que estar a casa, que sembla una cosa molt llunyana. Com és possible que no incorpori coses de creació, de creació pròpia, com és el teatre, no? Perquè el teatre ha tingut Radio Televisió Espanyola, va tindre l'Estudio 1, que va ser un èxit per a una generació. A Catalunya va estar el taller de comèdies, també? Sí, taller de comèdies que es deia, i després uns espais per públic jove, que es deia Terra d'Escudelles. Sí, hi havia diverses propostes. Però jo insistís en una cosa, diguem puritano. No. Però el teatre no és la televisió. No, el teatre... El teatre és la televisió, és teatre televisat. Sí, però l'òpera en el cine... No és teatre, és teatre televisat. L'òpera en el cine tampoc és òpera. No. Però si no pots anar a la Royal... No, el que passa que està bé que existeix per donar a conèixer i és una fórmula que a més et pot agradar. Jo no dic que no, el que passa és que està, en tot cas, mal qualificada. Claro. Perquè diu, no, he vist teatre per televisió. No. Has vist televisió teatral. Teatre televisat, que és diferent, no? I està bé, però, clar, tu estàs fent un plano o seqüència de televisió i t'agradaran un primer plano de l'actor o de l'actriu, tiraran darrere i faran una panoràmica, i tu vas al teatre i tu no hi ha ningú que t'apropi el cap a fer un primer plano ni això. No, veritat? I tampoc notes el respirar de l'actor ni notes la xitxa del ser humà, el ser humà present. Bueno, són maneres diferents de comunicar i que està molt bé, que si sent televisió, però és diferent. Sí, però no veu una opció positiva en divulgar
el teatre, per exemple... Que serveix com a divulgació, sí, i Sí. que serveix com per encuriosir, no? Per dir, Clar, això clar. m'agradaria veure-ho en directe. Sí. Fantàstic, claro que sí. Com, jo què sé, com un concert de rock vist per televisió, o estar tu enmig de tota la gent escoltant el blues, pues és diferent. És diferent. Completament diferent. Però sí que Però- fa golosina. Si tu veus el televisor i dius, hòstia, este tio m'agradaria veure-lo en directe. Bueno, fantàstic. No? Una manera de motivar. Sí, sí. Joan Maria, nosaltres hem tingut accés a una revista, a quaderns de l'Institut del Teatre Estudis Escènics, una que parlava de dossier l'escena catalana balance d'una dècada, 2000-2010. I l'autor és Padullés d'aquest article i té com a conclusions que en Catalunya no havien hagut acadèmies teatrals d'art dramàtic tan renombrades en tant ressò internacional com en l'actualitat. Estem parlant del 2010. Estem parlant de que ell també diu que estos centres d'art dramàtic, aquestes escoles, otorguen prestigi a Barcelona i a Catalunya i generen un turisme educatiu. Bueno. Però després diu que una de les preguntes, quin futur desitjaríem per al teatre català i les seues escoles? Això és una pregunta que es fa en el 2010 en l'article d'esta persona. Creu que aquesta pregunta es pot transposar al 2023 o ja s'ha superat? No pensarem mai i ja res superat. El que diria que ha superat moltes coses té moltes mancances encara. Sí, clar. A veure, jo el sistema educatiu de les arts escèniques no puc subscriure, no puc situar només del 2000 al 2010. El meu amic Padullés, que el conec perfectament, ha fet l'estudi d'aquest espai de temps, és absolutament lícit, o ha agarrat aquest temps a fer-ho, però jo crec que pel que em dius és que no he llegit l'article, però jo crec que... Està publicat en el 2011. Sí. El que passa que per a nosaltres ha sigut una curiositat de veure si això ja... I segurament tinc la revista de teatre d'esta en la llibreria de casa, dir que tinc totes la revista perquè me l'envien de l'institut. Però el que jo... A veure, els meus 5 últims anys d'activitat diària, diguem, en el món del teatre, estic jubilat i estic fent projectes en Mario Gas, fent coses, però no estan continuat ja. Vaig estar dirigint una escola de dramàtic en un conveni en una universitat anglesa en la que aconseguíem que els alumnes en 3 anys tingueren una graduació universitària perquè aquí encara no es donava el grau universitari d'arts escèniques i el tercer any, durant 6 mesos, anaven a Anglaterra i se'ls donava el grau a nivell europeu. Bé, jo, estos 5 anys que vaig estar de director, vaig lluitar molt per una manera d'entendre l'ensenyament de les arts escèniques. Abans que saber declamar molt bé i saber fer una voltereta estupendament bé, que també, jo el que els exigia era passió, implicació i compromís. Si tu no eres capaç de tenir aquests 3 elements, ves a fer de venedor a qualsevol puesto, que tens una manera lícita de guanyar-se la vida, però no intentes comunicar-te dalt d'un escenari, perquè no serà veritat. I dalt d'un escenari, el que és fantàstic és que és l'espai on es conten més mentires que es converteixen en veritat quan arriben al públic. Si no aconsegueixes que hi hagi aquest progrés de la mentira que està contant el senyor tot convençut o la senyora tots convençuts de que estan dient una veritat, en el moment que estan convençuts de que estan dient la veritat, arriba la veritat al públic. Este procés era el que m'interessava a mi. No tant si eren altes, rubies, guapes, bajos, feos, si feien teatre
de compromís o de no compromís, és igual. De mètode. De mètode, exacte. No. Jo els hi deia als meus alumnes, anem a estudiar tots els mètodes que conec i no hem de fer cas a ningú. ¿Vale? Hem de tenir la informació de que hi ha hagut gent que s'ha pres la molèstia de generar uns mètodes i en uns criteris i que tenen un valor i que tenen una aplicació puntual, però no fem cofradies, no allò de dir, no, és que jo soy del método Stanislavski, yo soy del método Grotowski, yo soy del método... Tú eres un actor o una actriu, ¿vale? Entonces, tú tens l'obligació de conèixer que hi ha molts mètodes i te dic jo, de pessigar un trosset de cada un del que t'interessa més per la teva manera de ser, pel teu background, perquè a un altre ni serviran d'altres i també es formarà com a actor o com a actriu, no? Però el que no pot ser és el pensar-te que com has estudiat un mètode, eres Dios i... No. Crec que el trànsit de la mentida a la veritat en el teatre es forma o es transforma a base de continguts. I de continguts no necessàriament mecànics o no necessàriament de postulados fantàsticos, sinó de processos individuals personals que et passen a tu per dins. Que et passen a tu per dins perquè et passen primer pel cap. És a dir, tu tens que passar pel cap, processar-los, ese coneixement que tu adquireixes, transformar-lo en experiència i aquesta experiència transformar-la en una veritat. Si no... L'espectador no sap el mètode. Per tant, jo, lo de les escoles, ho referisc. Quan acabava el primer dia de classe els deia, tot el que us he explicat és mentira. No em feu cas de res de lo que us he dit. I si no teniu la capacitat de contradir-me i de portar-me la contrària i de discutir, no sereu mai bons actors. Això és generar criteri, és generar manera d'actuar, és generar pensament, és generar, obligar a que la teva preparació no passa només per recitar bé a Shakespeare, com deia abans, passa perquè Shakespeare arribi de veritat, és a dir, que allò que està escrit fa tants anys i que sona que dius, això qui se creurà, doncs que se ho creguen. I aquest procés és el que dic que requereix una formació personal i una manera d'entendre la vida, ja no el teatre, només la vida, especial. I si no, doncs no. Són actors que repeteixen un text, que arriba amb més o menys fortuna, però que no m'interessa. Arriba el text, però no arriba el contingut del text, no arriba la xitxa, no arriba. Moltíssimes gràcies, Joan Maria Gual i Dalmau. Ha sigut magnífic. Hem arribat al final de l'entrevista. Vostè és l'art dramàtic. És que per família i per la passió, perquè ara acaba de parlar amb nosaltres, contestant les preguntes, en la passió que vostè demanava als seus alumnes. És que jo crec que en la vida, si no hi ha passió, és molt avorrida. Sí. Per lo menos, no? Per lo menos, és que sí, és prou avorrida. Moltíssimes gràcies. Estem encantats d'haver-li pogut oferir aquest escenari per a l'entrevista. El Palau d'Altea, que l'Ajuntament, la regidora de Cultura i l'encarregat de tal han tingut tan a bé de cedir-lo per a aquesta entrevista i, bueno, moltíssimes gràcies. Altea ja fa molt de temps que és la seva casa. El turisme digital també. Moltes gràcies. A mi m'ha agradat especialment haver pogut fer aquí en este poble, que per mi és, com si diguem, el meu segon poble. Des de 7 anys que ve vostè aquí, tots els estius. Sí. O sigui que... Sí. Moltes gràcies. Moltes gràcies també a vostès. Ja saben que poden veure aquests programes, els vídeos, en la web oficial del Turista Digital, el turistadigital.com, i també en el canal de YouTube del Turista Digital. I en les xarxes socials. Segur que han disfrutat en aquest testimoni, en aquesta persona. Hem tingut l'honor de tindre amb nosaltres a Joan Maria Gual i Dalmau i ens veiem la pròxima vegada. Fins aviat. Bueno, ¿y qué tal por Altea? Mírate, se te ve un poco perdido. Escúchame.
ese tren no va a destino, amigo. Si lloras, yo te abrigo. Si te vas, te sigo. Somehow we replace the things we love. Somehow I will sing this song all alone. La realidad se apoderó de mí. Le di vueltas y no entendí. Ya no sé qué sentir por ti. No sé si sentir por ti. ¿Dónde estabas ayer? Oye, ¿qué tal por Altea? This song